Hola. Hola. Us anem a explicar el ball Therapy, que vol dir teràpia. És un ball de 80 passes, perquè us requereix així musicalment, amb dos parets. Tenim una intro que el fem servir de tac. I de final del ball. Som-hi, explicarem primer el que és el tac, molt fàcil. Es tracta d'anar fent estoms. Primer amb la dreta farem un estom, hi haurà una sèrie de pauses, i ara són anar afegint estoms. Ara són dos, esquerra-dreta, estom. Estom, les pauses, i ara seran tres, que perquè hem afegit, un, dos, tres, esquerra, dreta, esquerra. D'acord? Comptant, perquè s'entengui, seria amb la dreta primer, set, vuit, estom, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, i ara hem d'acabar fent un bany a la dreta i un bany a l'esquerra, bany cap a la dreta, i bany cap a l'esquerra, i aquí s'acaba el que és la intro, o bé el tac. Començaríem el bany, d'acord? Musicalment ens ho indica, us ho faré tararejant perquè a veure si s'entén d'aquesta manera, i seria 5, 6, 7, 8, tararan, tataran, tararan, tan, tataran, tararan, tan, tan, tataran, i bany 2, 3, i bany 2, 3, començaria el bany. Sí? Això són 32 temps, el que estem fent. Ja us comptem tots. Sí, intentaré comptar-ho seguit 32 temps. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, començaria el ball, que ara us explicarem. Això és la introducció, llavors aquesta, tots aquests 32 els fem servir de tac. Ho farem després mirant a les 6, que serà el tac, i al final del ball, que també el farem mirant a les 6, és igual, els mateixos 32, d'acord? Molt bé. Anem a començar per explicar el ball. Som-hi, el pes el tindrem a l'esquerra perquè comença una rumba amb el peu dret, rumba amb pas davant, juntant. 7, 8, dreta, juntant, pas davant, i junto esquerra, no deixant el pes, perquè anem de costat, pas esquerra, juntant dreta, no deixant pes, pas dreta, junto esquerra, no deixem pes, i ara farem rumba esquerra enrere. Rumba amb l'esquerra, pas enrere amb pausa. Pes a l'esquerra. Dreta, un coaster, step amb escaf, slow. Coaster, slow, escaf. Una volta sencera mitjançant quarts de volta amb escaf. Un quart a la dreta, pas esquerra, escaf dreta. Un quart, escaf esquerra. Un quart, escaf amb la dreta. I un quart, escaf amb l'esquerra. Amb l'esquerra lliure, rock mambo. Un rock, step, pas, pausa. Tenim el pes a l'esquerra per fer amb la dreta punta enrere, girant mitja volta cap a la nostra dreta, juntem esquerra estom, deixant el pes, pausa. Tenim el pes a l'esquerra perquè a la dreta marquem puntes i fem punta dreta, torno lloc, punta dreta, pausa. I des d'aquí la punta dreta se'n va endavant creuada a fer rocs step. Fem un roc, un pas petit enrere quan faig l'step i repeteixo un roc i un pas enrere petit, per fer tisores lentes a la dreta, tisores i davant, pausa, i a l'esquerra marquem la punta enrere, escaf, creuem i pausa. Ara ve una sèrie de rocs steps combinats, tot amb la dreta fem davant, darrere, costat, roc davant, torno pes, roc darrere, torno pes, roc costat, torno pes, i allò, hold, per fer mateix amb l'esquerra un rocking chair, roc davant i roc darrere, i el roc a l'esquerra, torno pes, hold, i acabem el ball fent un pas davant, hold, giro mitja, hold, i avanço caminant tres passes, dreta, esquerra, dreta, i aquí torno a repetir, però ara amb l'esquerra, pas davant, hold, giro mitja, hold, i torno a fer les passes del davant, però fent estoms, esquerra, dreta, esquerra, un, dos, tres, i el quart és un hold, i aquí s'acaba el ball perquè tinc lliure la dreta per fer la rumba. Des del principi, seccions de 8, som-hi. Presto, som-hi, de 8 en 8, seccions 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerra, 2, 3, hold, 4, 5, 6, 7, 8, volta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, hold, 4, 5, 6, 7, hold, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí acabaríem. El podem comptar tot, Gavi? Ho intentarem. Són 80 counts, 80 temps. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80! Molt bé, ja pots respirar. 60 i pico ja, costa. Ja ho dic, com que hem dit que és de dues parets, yes, allà tornaríem a fer el mateix. Vinga, doncs, la rumba cap a la dreta. Peu dret cap a la dreta. 5, 6, 7, 8. Rumba amb la dreta junto, esquerra junto, dreta junto, rumba esquerra enrere. Pausa, coaster amb la dreta. Escaf, volta sencera, escaf. Quart, escaf, quart, escaf, quart, escaf. Mambo amb l'esquerra pausa, mitja dreta i junto pausa. Punta lloc, punta hall, rock step, rock step. Tisores amb la dreta i punta escaf creuem. Rocking shape i rock costat i a lloc hall. Rocking shape, costat i a lloc. I pas, i giro, i pas, pas, pas. I pas, i giro, estom, estom, estom. Començaríem el ball. Exacte. Sí? Seccions de 8, mirant a les 6, el tindríem. Vinga, doncs, peu dret, cap a la dreta, rumba, box, rumba. Amb el peu dret, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esquerra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Volta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mamo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bé, doncs ara anem a fer dues parets seguides i anirem a agafar una mica el ritme de la música, d'acord? Doncs vinga, anem a començar rumba amb el peu dret, 5, 6, 7, 8, rumba, dreta davant, juntem, esquerra, junto, dreta, junto, rumba, esquerra, enrere, en pausa, coaster amb la dreta, escap, girem, quart, escap, quart, escap, quart, escap, quart, escap, mambo amb l'esquerra, en pausa, giro mitja i junto, pausa. Punta lloc, punta fort, rock step, tisores amb la dreta i punta escap, creuem, rock davant i rock darrere, rock a dreta i paso a lloc. I rock davant, darrere, esquerra i allò. Tu estep, pas, giro i pas, pas, pas. I pas, giro, estom, estom, estom. Comença el ball i rumba amb la dreta, junto, esquerra, junto, dreta, junto, rumba, esquerra, enrere, pausa, coaster amb la dreta, escap. Un quart, un quart, un quart i un quart. I mambo amb l'esquerra, mitja dreta i junto. Punta lloc, punta hall, rock step, tisores amb la dreta i punta escap, creuem. El rock, i el rock, i el rock, i el lloc, i el rock, i el i el rock a l'esquerra. Pas, giro, pas, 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 giro, stom, stom, stom. Començaria el ball, anar fent, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, anar parets, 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 fins que... Quan arribem a la cinquena paret, que és la part instrumental, ho tenim fàcil, sí, no canta, llavors comencem aquí, el ball, i hem de fer 48 passes, que és fins al punt d'escap, creuem, hall. Aquí afegim el tac, que ja us havíem explicat que era la intro. El tac seria... Estom amb la dreta, estom, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, banys, bany cap a la dreta i bany cap a l'esquerra, començaria el bany. Començaria amb següent paret. Llavors anem a juntar. Comencem aquí la cinquena paret fins a la passa 48, el punt d'escat creuem, i el tac, a ritme de música. Us farem el tararan, tararan, que és com sona la música. Cinquena paret, instrumental. Instrumental, exacte. 7, 8, dreta i davant, estom, esquerra, junto, dreta, junto, rumba, pas enrere,
Cous tenen la dreta, escat, i un quart, escat, i un quart, escat, i un quart, escat, i un quart, escat. Mambo amb l'esquerra. Mitja dreta i junto. Punta lloc, punta font, rock step, tisores amb la dreta, punta estàs preuent, tac. I parabram, tataran, parapam-pam, tataran, parapam-pam-pam, tataran. Baina a la dreta i baina a l'esquerra, començaria el ball. Començaria la sisena paret, d'acord? Final del ball, que comencem aquí, ens passa igual que la cinquena, però canten, eh? Però farem menys trosset, fins a la passa 32, que és el punta, girem, justem. Pausa. Pausa. I afegim a la intro, o al tap, o això que ens serveix per fer al final, d'acord? O sigui que anem a fer l'última paret, fem 32 passes més al final, que és el tac o la intro. Rumba dreta, 5, 6, 7, 8, rumba, amb la dreta davant, esquerra, junto, dreta, junto, rumba, esquerra, enrere, pausa, costa, step, escaf, un quart, un quart, un quart, i ara el mambo i atenció, punta, giro, mitja i pararam, txatxaram, param, pam, pam, txatxaram, param, pam, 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 txatxaram, bain, dos, tres, i bain, dos, tres, s'acabó. I s'acaba així la cançó. Música! Bump Row Therapy d'en Shawn Allen. Atenció, ara comencem la intro, Stones. Stop! Pa-pa-ram! Stop, stop! Pa-pa-tres! Stop, stop, stop! Com faig? Dreta, dos, tres, esquerra, dos, tres. Amo, amb la dreta, i amb l'esquerra, i amb la dreta, i amb l'esquerra, i amb l'esquerra, i amb l'esquerra, i amb l'esquerra, i amb l'esquerra. I stop! Dos! Stop, stop, 3, stop, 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 de la flany, dreta, 2, 3, esquerra i rumba, dreta i davant, esquerra i junto, dreta i junto, esquerra i enrere, pausa, compte, estem, compte, pas, quart, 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 maco, amb l'esquerra, mitja, dreta i juntem, compte, lloc, punta, fort, rock, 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 step, escap, quart, escap, quart, escap, quart, escap, quart, escap, mambo amb l'esquerra, mitja, dret i junto. Punta, lloc, punta, fort, rock, step, rock, step, tisores, rock, dreta, punta, escap, creuet, rock, i rock, cavaleta, rock, i rock, l'esquerra, pas, giro, pas, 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 giro, stop, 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 stop,